La segona etapa de la Volta Ciclista de Catalunya ha passat aquest dimarts al migdia per Banyoles i el Pla de l'Estany. Tadej Pogačar ha estat el primer en acabar l'etapa que unia Mataró i Vallter. El ciclista ha tancat l'etapa amb un temps de 4 hores, 52 minuts i 37 segons. L'etapa d'aquest dimarts era una etapa de muntanya de 186 quilòmetres amb un ascens de gairebé 2.600 metres. El pas de la Volta per Banyoles ha provocat diferents afectacions al trànsit. Els ciclistes han passat per la carretera C66 des de Girona i han continuat per la carretera C150A, passant per Mata i entrant per Banyoles, pel sud. La Volta ha continuat pel passeig mossèn Constans i els primers hi han passat quan passaven només 7 minuts de les 2 del migdia. Han continuat pel passeig de la Puda i la carretera de Sant Miquel de Campmajor, per on han continuat cap a Mieres, Olot i Vallter. La 103 Volta Ciclista a Catalunya va començar aquest dilluns a Sant Feliu de Guíxols i s'allargarà fins diumenge, quan acabarà a Barcelona. Hi participen 175 ciclistes, entre els que destaquen el guanyador Tadej Pogačar, que ha guanyat 2 vegades el Tour de França, i també noms com Sepp Kuss, Egan Bernal, Geraint Thomas o Simon Yates, que lluitaran pel triomf final.